Hola, em dic Miquel. Us explicaré el meu projecte. A la nostra classe estem fent una peça de roba i estudiant les fibres tèxtils naturals. Per exemple, les naturals són les d'animals i les vegetals. Vale, i escolta, i aquesta capa que portes, m'ho pots explicar com l'has fet? L'he fet amb una tela molt fina i utilitzant rotuladors tèxtils. I les formes? És que ara també estem estudiant la simetria i la geometria. Benvinguts a Quina educació volem? Un espai per pensar l'escola amb calma, amb criteri i amb futur. A l'escola hi ha mar de fons. Les onades encara no sempre es veuen a la superfície, però sota l'aigua tot es mou. Fa anys que es veia venir i tanmateix sovint sembla que la política i el sindicalisme continuen navegant amb aquella vella màxima: qui dia passa, any empeny. El govern ha fet un esforç que alguns sindicats han considerat suficient. Altres continuen en una posició més radical que operativa. Però, en realitat, la qüestió de fons és una altra. Resoldre aquesta mar de fons exigeix objectius a llarg termini, objectius compartits, objectius acordats al Parlament, objectius que posin l'escola pública al capdavant de l'educació del país. Tenir mestres ben pagats, escoles en bon estat, recursos suficients. Tot això és imprescindible. Però no n'hi ha prou. Cal parlar de les funcions docents, del temps necessari per exercir-les bé. Cal parlar de plantilles, de perfils docents, d'equips estables al voltant de projectes educatius sòlids. Cal parlar de formació, del què s'ensenya i del com s'ensenya. I sobretot, cal parlar de lideratge educatiu. Tot i això demana també finançament. Fa temps que es reclama destinar el 6% del PIB. No és cap caprici, és una condició per poder planificar amb ambició. Quan un país planifica les seves comunicacions, ho fa pensant en dècades, per garantir que els trens arribin puntuals. Amb l'educació hauria de passar exactament el mateix. Però sovint sembla que es prefereix remoure les aigües, apel·lar a les emocions del professorat i evitar els debats de fons. Teníem indicis. Alguns sectors sindicals abraçats al corporativisme més ranci, altres deixant-se guiar per enquestes com si fossin brúixoles. Però la tecnocràcia tampoc és democràcia. I mentrestant apareixen decisions que conviden a la perplexitat. Per exemple, retallar els perfils docents en un 50%. La possibilitat d'escollir en determinats casos el professional més adequat per a una vacant havia estat una eina per cohesionar equips educatius. Molts centres que han impulsat millores profundes ho saben. Però sovint s'ha imposat una altra lògica, la de la individualitat i la de l'antiguitat. Que no ens confonguin. Ser més antic no sempre vol dir encaixar millor en un equip. Si l'administració no confia en els equips directius que té, cal fer una pregunta molt simple. Per què els necessita l'escola? No han sentit parlar de lideratge educatiu? Més recursos? Sí, i tant. Però la pregunta sempre és la mateixa. Quins recursos i per a què? Els qui fa anys i panys que treballem a l'escola ho sabem bé. Més recursos no sempre vol dir millor educació. El que sovint falta no són diners. El que falta és temps professional, temps per observar, temps per documentar, temps per escriure, temps per llegir, per debatre, per construir criteri compartit. La mestra Maite Esbert, ànima de l'escola Espont de Palma, ho expressa molt bé en el seu llibre La flor de pedra. Ella escriu: Escriviu molt. Escriviu per contar-vos el que viviu, perquè escrivint us entendreu millor i comprendreu millor el món. I citava Pere Puigdemont, que deia:
Procureu ser una mica aprenents de tot i mestres d'alguna cosa per al bé dels altres. Des del meu punt de vista, massa sovint les millores educatives es pensen només en termes materials. Sous, condicions laborals, equipaments, finançament... Tot això és necessari, però no és suficient. L'educació necessita 3 coses: estructura, sentit i significat compartit. Quan aquestes 3 peces s'alineen, l'escola guanya qualitat i guanya eficàcia. Malgrat tota aquesta mar de fons, vull acabar amb un reconeixement a tots aquells mestres i professors que cada dia continuen fent la seva feina amb professionalitat, amb criteri i amb compromís. Avui coneixerem un d'aquests casos. Parlem amb l'Eva, cap d'estudis de l'escola Joaquim Blume, una escola magnet que mostra com el treball d'equip i un projecte clar poden transformar un centre. Una escola que fa uns anys perdia alumnat i avui té més demanda que places. Tot i que, paradoxalment, de l'equip que va iniciar aquella transformació ja no en queda ni una quarta part. Tot un oxímoron, no us sembla? Soc de la classe de tercera. Vale, ens expliques el projecte teu, el que has fet? Sí. Hem treballat que els estereotips no tenen... que els estereotips s'han de trencar perquè no hi ha coses ni d'homes ni de dones. I també hem après a estampar una tela. Bon dia, Eva. Bon dia. Escolta, estic molt agraït que m'hagis deixat venir a l'escola. A més, un dia com avui, que esteu deixant entrar les famílies per veure tot aquest treball que heu fet de la moda. I també, o sigui, després de fa anys que vaig venir aquí, quan vau començar a ser Escola Magnet, i veure el progrés que heu fet, la veritat és que és impressionant. Moltes gràcies. S'ha de venir a veure l'escola, s'ha de venir. Escolta'm, per començar, ens vols explicar una mica aquest projecte de El Blume està de moda? Molt bé. Bon dia, David. Doncs aquest projecte sorgeix de la nostra aliança amb l'Escola Illa, que és l'Escola d'Art Municipal de Sabadell, perquè participem del programa ARART, que és un programa d'innovació educativa del departament. Dins de l'Escola Illa hi ha una especialitat de formació de grau superior, de formació professional de grau superior, que es diu estilisme d'indumentària. Aleshores, vam pensar, vam lligar el fet que aquest any nosaltres tenim 3 línies d'I3, que per nosaltres com a escola és un gran triomf, com a escola del barri. Clar, perquè vosaltres éreu una escola... Érem una escola segregada, sí, en un barri que no és un barri segregat, estem al barri de Sol i Padrís de Sabadell, i érem una escola, quan vam començar amb l'equip directiu, era una escola on portàvem 3 tancaments de línia gairebé consecutius. I per nosaltres aquest any era un any de celebració perquè durant aquest temps no només hem aconseguit que no ens tanquin més línies, sinó que hem obert 3 línies aquest curs. És a dir, ens hem equiparat gairebé. La nostra prescripció s'ha equiparat gairebé amb les prescripcions d'escoles del centre de Sabadell. Felicitats. Sí, la veritat és que estem molt contents. Vam començar una mica amb la broma del Blume està de moda, el Blume està de moda, i vam lligar aquesta bona notícia amb que l'Escola Illa té un grau de formació professional que es diu estilisme d'indumentària. Molt bé. Tot això ha sigut feina vostra, no? Sí, exacte. Sí. Tot això, la idea és nostra. Vale. Nosaltres ja al mes de juny, quan estem tancant el curs, ja comencem a pensar una miqueta, perquè fem 2 processos de recerca al llarg del curs, i ja intentem marxar de vacances una mica amb aquest tema comú, perquè escollim, és com un paraigües, és una temàtica comuna en tota l'escola, però després cada aula desenvolupa aquest tema segons els interessos dels infants i segons les preguntes que es generen a les converses dins de l'aula. Vam parlar d'aquest tema el mes de juny,
els hi posem una mica de deures als profes, i llavors els companys han de pensar amb el currículum en mà i tenint en compte les memòries dels grups, cada any recollint tot el que hem treballat, els sabers i els objectius que s'han assolit, per tal de que quan es desenvolupen aquests processos de recerca poder cobrir tots els aprenentatges que els nens han de fer quan acaben l'etapa. I aleshores, doncs, al tornar, mirem una mica, fem uns claustres pedagògics on compartim tot això que és el que volem fer. Hi ha gent que li surten les idees de seguida, hi ha companys que segons el tema doncs, a vegades s'encallen una mica i així ens ajudem entre tots. Tenim una comissió, que és la comissió Art, que la vam crear des de fa 2 cursos, i això també ens ajuda molt perquè com hi ha representants de cada cicle, doncs allà es generen moltes idees que també podem ajudar a enriquir després. També he vist aquest racó que m'ha encantat, perquè no l'havia vist, crec que no l'he vist en cap escola, i mira que n'he visitat unes quantes. Aquest racó on els mestres heu fet coses derivades de la formació. Exacte. Nosaltres el que vam fer és, bé, ens posem en un tema, no? Els mestres no ho sabem tot, i ens posem en un tema que és el tema de la moda, i necessitem formar-nos una mica, no? Doncs perquè aquests processos siguin rics. Llavors ens reunim amb el Xavier Garriga i l'Oriol, que són les persones de contacte de l'Escola Illa, i aleshores mirem a veure quin tipus de formacions poden oferir ells doncs, per enriquir. Llavors vam fer primer una formació amb la mestra, amb la docent que s'encarrega de tot el tema de moda a la Illa, ens va explicar tot el procés creatiu d'una peça de roba. Després ens vam posar en contacte amb un artista que fa upcycling, que jo aquest concepte no l'havia sentit en la meva vida. Ara sembla una entesa, però jo tot això ho he après gràcies a ells, no? Que és reutilització creativa de la roba, que això ens va obrir ja la mirada, perquè en 10 minuts que portàvem de formació allà van sortir una sèrie de valors importantíssims com la sostenibilitat, la creativitat, la reutilització, el respecte pels cossos. Va ser espectacular. Després vam fer una altra formació que era de joieria creativa, perquè la moda no només és posar-me un jersei o un vestit, sinó que moda també són complements, no? I per si doncs, ens podia obrir una mica la mirada, i aquesta joieria creativa només vam fer servir paper de diari, paper de revista i cordill. Ja està. I van sortir coses molt maques també, i després doncs, hem anat fent altres tipus de formacions també doncs, per enriquir-nos a nosaltres, enriquir el nostre bagatge una mica artístic, doncs, perquè la carrera de mestres, doncs, la part artística no és algo que... I hi ha molta gent traumada amb el dibuix, no? Jo no sé dibuixar, a mi això no se'm dona bé, no? Però bueno, al final l'escola ja ens està ajudant molt a que no hi ha gent que dibuixi bé o malament i com hem de nosaltres potenciar en els nostres alumnes aquest llenguatge que és superinclusiu. Escolta, i aquesta idea que està passant avui de que venen totes les famílies a l'escola, què perseguiu amb això? Doncs el que perseguim és que les famílies puguin veure no només el que han fet els seus infants a dins de la seva aula, perquè això ho anem documentant, sinó que puguin veure una miqueta el que ha passat a l'escola. Sí que hi ha famílies que pugen cada dia a buscar els seus fills i que sí que veuen tota la feina, perquè les parets de l'escola sempre parlen, es va canviant tot, no? A mesura que anem treballant, anem mostrant, perquè pensem que és molt important, i això ho hem après gràcies a Magnet, és molt important que les famílies estiguin molt ben documentades del que estan aprenent els seus fills i les seves filles. Per això també fem els mapes conceptuals a les parets. Sí, jo quan he entrat i he vist les parets dels passadissos i de les aules m'he quedat encantat. Escolta'm, i llavors què li diries a la gent que diuen heu estat fent moda, però aquí ho important d'aprendre de l'escola, que és llegir, escriure, matemàtiques, aquí, que hi ha alguna d'això, molt bé fer vestidets i manualitats. No, sí, això com diria el meu marit, pinto i coloreo, que el meu marit diu això. No, nosaltres dintre d'aquest procés de recerca, per exemple, els nens han hagut de mesurar amb cintes mètriques, hem hagut de treballar amb figures geomètriques, doncs perquè amb figures geomètriques com el cercle, el triangle, el quadrat, el trapezi, es pot confegir qualsevol peça de roba.
els botons tenen forma circular, vull dir, per exemple, tot el tema matemàtic, les mesures, quantitats, el patronatge té moltíssimes matemàtiques, tot el tema de les línies rectes, fer servir el regle, després tot el tema de... Nosaltres sempre, els processos de recerca es treballen de forma molt transversal. Per exemple, hem aprofitat que volíem visitar una fàbrica aquí a Sabadell i hem aprofitat amb els nens de cicle superior i els hem escrit un correu electrònic a aquesta empresa sol·licitant aquesta visita. Doncs aquí treballem una tipologia textual. Hem relacionat les emocions amb els colors. Doncs aquí també, quan els nens han relacionat aquesta emoció amb un color, han hagut d'expressar per escrit com era aquesta emoció. Heu entrat en contacte amb molts artistes. Jo he vist allà una llista impressionant. Sí, amb això ens ajuda molt l'Escola Illa perquè ens enriqueix. Llavors ens mostra artistes de diferents disciplines. Fotògrafs, artistes i artistes que estan vius, perquè em fa molta gràcia perquè estàvem a tercer i la primera pregunta em deien, però està viu, Emma? Dic, sí, està viu, que precisament amb aquesta classe deia, mira quin any va néixer, mira, va veure qui sap fer el càlcul de quants anys té aquesta persona. Ara que parlàvem d'això, no? Sí. O, per exemple, que un historiador, que és el Michel Pastegó, que és un home que parla de la simbologia del color, de com els colors, hem parlat d'història també, com els colors al llarg de la història, segons el moviment religiós o polític, tenien una simbologia o una altra. Hem parlat de la història gràcies a la moda, a la indumentària. Això és d'una riquesa cultural bestial. Hem pogut convidar famílies que són d'altres cultures a mostrar-nos la seva indumentària, no? I saber en quin moment la fan servir i no. Escolta, i quants mestres sou aquí? Doncs ara mateix en plantilla, a veure, entre reduccions de jornada i de mes devem estar 39, amb uns 39. M'explicaves abans, no?, el que us ha arribat a costar el procés Magnet, per dir-ho d'alguna forma, no? Sí. Que va ser tota una transformació de la manera d'ensenyar, no? I també de reunir-vos els mestres a l'escola, i que d'aquells inicis quedeu molt pocs. Sí. I que a més em deies que hi ha molt moviment i molta renovació. Sí, hi ha molt moviment, sí. Com ho veus? Mantenir un projecte educatiu com aquest? És difícil, però quan... L'altre dia, mira, ahir o abans d'ahir, no? Algú deia, és que ja no podríem tornar a treballar d'una altra manera. Vull dir, nosaltres, a part dels processos, no estem tot el dia... No? Nosaltres després tenim els nostres desdoblaments on treballem l'expressió escrita, l'expressió oral, fem robòtica, fem racons de mates, no? Vull dir, el treball aquest més sistemàtic, però hi ha una part important del nostre horari que el destinem a això, no? I no és fàcil, però ens esforcem molt, és a dir, el que intentem és que les persones que ja tenim un bagatge en aquesta manera de treballar intentem incorporar-nos a les aules d'aquestes persones que són noves i fer un modelatge tal com ens van fer a nosaltres el modelatge. Nosaltres vam aprendre a treballar així gràcies a la Mariona Monterde, perquè ella entrava dins de l'aula i ens ensenyava a dir, mira, veus quina pregunta ha fet aquest infant? Veus aquesta pregunta cap a on la podem estirar? I és una manera de treballar. El canvi més notable en quant a alumnat és que els nens estan supermotivats. Estan molt motivats. Bueno, i ara la població és més barrejada, no? Exacte. Nosaltres érem una escola segregada que al barri no ens volien, perquè amb tot el moviment migratori doncs, va començar a arribar migració a l'escola i ara doncs, la gent del barri doncs, comença una altra vegada, de fet, el que deia, no? Aquest any passat van tenir 3 línies, aquest projecte els agrada molt i estem recuperant la matrícula del barri. Nosaltres no volem que vingui gent de cap altre lloc que no sigui la gent del barri. I la nostra diversitat l'estimem molt, perquè és nostra, i per nosaltres la diversitat ens enriqueix, no ens empobreix. Abans em comentaves que hi ha mestres que els hi costa o no saben com portar una conversa a l'aula. Em pots explicar una mica això i què feu llavors per solucionar-ho? Doncs el que fem és això, sobretot, és que hi entra una altra companya, per generar una conversa a l'aula ha d'haver algú motivador, un disparador, no? A l'Illa fan servir molt aquesta paraula que m'agrada molt, un disparador, no?
Llavors, depèn del nivell educatiu, doncs a vegades munten una maleta, que hi ha una sorpresa dintre, hi ha imatges, hi ha fotografies, o hi ha un conte, el que sigui, no? Llavors, el que hem d'estar molt atents en les converses dels infants és, primer, saber escoltar molt bé els infants, no avançar-nos a les seves preguntes, a les seves respostes, no? És a dir, quan un nen fa una pregunta, no hem de donar la resposta i ja, perquè aquesta manera d'aprendre, és a dir, tu em formules una pregunta, jo et dic, i què creus? Quina creus que serà la resposta a aquesta pregunta? No? Formules unes hipòtesis i a partir d'aquí el repte és trobar la resposta a aquestes preguntes. I això pels nens és molt significatiu, perquè per ells han après això pels seus propis mitjans, no perquè he arribat jo a la classe i m'he posat allà a donar-li les respostes a totes les preguntes. I això ho estem notant molt perquè quan fem les portes obertes, fem 2 dies, una acaba en dissabte i una amb les portes a l'escola en funcionament, jo vaig molt tranquil·la per l'escola, perquè entro, igual que he fet amb tu avui. Sí. Hola, fulanito, aplica-li al David, què és el que més t'ha agradat, això ho explica. I allà te n'adones que els nens poden explicar perfectament tot el procés que han fet. Jo m'he quedat impressionat com m'han explicat. Posarem algun tall en aquest capítol. A vegades, l'any passat em va passar, quan feia portes obertes, que entro, és un altre com a no armada, perquè els nens es queden així i fas, què vol explicar a aquestes famílies? I una família, quan sortim de la classe, em diu, això ho teníeu preparat, no? I li dic, no, això no estava preparat. No he posat el nen a estudiar 3 dies per explicar-me això. No, perquè es nota, quan els nens no parlen d'una forma natural, es nota. Diu, aquest parla de memòria. Llavors es senten orgullosos del que han fet, no? Sempre intentem que al final del procés hi hagi una exposició maca, amb un producte final maco, que tregui a les famílies a venir a l'escola. Per això també hem muntat aquest any de la passarel·la, que ha estat una bogeria. Va ser una manera diferent de documentar. Aquí el que tenim un problema, i és que cada any ens agrada documentar d'una manera diferent. Però quan dius documentar, a què et refereixes? Hi ha moltes maneres de documentar. Nosaltres documentem a nivell escrit, sí, però després documentem a través d'exposicions. Llavors les famílies van rebent a nivell escrit per part dels infants i per part dels mestres explicant com va tot el procés, què és el que estan aprenent, i també els demanem demanem als nens que ho expliquin a casa i demanem l'opinió de les famílies. Cada cop que lliurem aquesta documentació ha de retornar a l'escola. I això ho consideres com un treball burocràtic o com un treball pedagògic necessari? Jo penso que és molt necessari, primer perquè els infants han d'explicar el que han fet a l'escola. Després és molt important que les famílies estiguin molt ben informades del que s'està fent, perquè no treballem amb llibres, no porten el llibre de mates que tu veus allà els exercicis que ha fet el fill. Sí que porta exercicis i porta expressions escrites, porta documentació, dibuixos, mapes conceptuals, però així les nostres famílies saben perfectament el que estan aprenent els seus fills. Ui, Eva, estaria 3 dies xerrant. Bueno, jo xerro molt, ja ho saps. Això ho hem de tallar una mica. No passa res. Llavors, t'atreveries a donar un parell o 3 de... No sé, què li diries a una mestra nova? Imagina que arriba una mestra nova per les portes, no? Què? 2 recomanacions o 2 coses que li diries? A veure, jo penso que el primer és que aquesta professió és una professió molt maca, és una professió també dura, però si t'estimes els infants i t'agrada ensenyar, és una professió meravellosa en la qual no t'avorreixes. Llavors, qualitats que jo li diria que s'ha de ser flexible, s'ha de ser creatiu, s'ha de ser empàtic i s'ha de ser pacient i tenir molta curiositat com a persona a la vida, no? Moltes gràcies, Eva. Esperem que... jo estic segur que la teva curiositat no tindrà fi. Bueno, esperem, jo també ho espero, perquè si no perds la xispa del dia a dia, de venir a treballar necessita una mica de xispa. Moltes gràcies, David.
de nou, aquí la Xevi, artivista i mestra d'art de l'Escola Sant Montà de Sabadell. Avui us parla del disseny, de l'art i l'educació. I no des d'un lloc còmode. M'interessa parlar-ne des de la fricció, des del desacord, des d'allò que no encaixa. Perquè el disseny sovint es presenta com una disciplina neutral, com si només es tractés de fer objectes útils o espais agradables. Però el disseny també decideix com vivim, com ens movem i qui queda fora del relat. I això també passa a l'educació. Les últimes mobilitzacions del sector educatiu ens recorden una cosa molt clara. L'escola no és només un lloc d'aprenentatge. L'escola és un camp de batalla polític i cultural. Quan mestres i educadores surten al carrer, quan sortim al carrer per reclamar condicions dignes, no només estem parlant de sous o de ràtios, estem parlant de temps, de vida i de futur. I aquí és on l'art pot obrir esquerdes. Per mi l'art no és decoració. L'art és interrupció. És un gest que trenca la normalitat i ens obliga a mirar d'una altra manera. Quan faig acció artística a l'aula, amb les alumnis, quan desplacem una tela gran, gegant pels carrers, o quan utilitzem materials abandonats, també estem qüestionant el disseny del sistema. Estem preguntant-nos qui decideix com ha de ser la ciutat, qui decideix com ha de ser l'escola. Potser el problema és que vivim en una societat que ho vol dissenyar tot. Els horaris, els cossos, les identitats, les trajectòries. Però la vida no és un producte. La vida és desordre, és relació, és experimentació. I un disseny que no busqui controlar-ho tot, sinó obrir espais de possibilitat. Les mobilitzacions educatives també poden ser llegides així, com una pràctica col·lectiva de dissidència, com un recordatori que l'educació no pot funcionar sota la lògica purament productiva. Educar no és fabricar persones útils pel mercat. Educar és acompanyar processos de vida, és crear comunitats, és sostenir preguntes, és aprendre a imaginar altres mons possibles. Potser el paper de l'art avui és precisament aquest, desdissenyar una mica el món. Desmuntar les estructures que semblen inevitables i recordar que tot el sistema és provisional, que nosaltres tenim veu, que sempre hi ha altres formes de viure, d'aprendre i de crear, i les hem de compartir. Quan ens trobem als carrers, a les escoles, als espais artístics, també estem dissenyant alguna cosa nova, autèntica, nostra. Una altra manera de compartir el futur. Així que, fins la propera. Bé, i aquest capítol 16 s'acaba. Ha estat possible gràcies, com sempre, al grup Xiula, el Miquel, el Caimi, la Charlotte i la Míriam de tercer A de l'escola Joaquim Blume, a la Eva de Joaquim Blume, al Xavi i a qui us parla, en David Vilalta. Escolta, i si t'ha agradat i ho creus possible, doncs fem taca d'oli i fes-ho arribar a aquelles persones que tu creguis convenient. Fins la propera.